Doncs mira, aquesta és la setena jornada que fem des d'Axia i sempre tractem temes relacionats amb la professionalització de la direcció. I avui fent cas a aquestes recomanacions de l'OCDE, no? Precisament a la quarta recomanació, que és fer del lideratge escolar una professió atractiva, doncs hem organitzat aquesta setena jornada, que té, com podeu veure, una assistència d'aproximadament unes 200 persones, que són dels diversos àmbits. La majoria d'ells són directors, tant de la pública com de la concertada, tant de secundària com de primària, però també tenim representants dels altres àmbits educatius, des de sindicats, a inspectors, o famílies, etc. No? L'objectiu és precisament doncs, reforçar aquesta idea. Com que ens falten candidats per ocupar les direccions, analitzar per què ens estan faltant aquests candidats i de quina manera doncs, en podríem obtenir més. El que no podem continuar pel que fa a la pública, al sector de la pública, és que hi hagi un 60% en aquest curs 2008-2009, en el curs passat, un 60% de directors que han estat nomenats a dits i, per tant, que no hi havia candidatures en aquells centres escolars ni hi havia projectes educatius. De fet, una de les claus, no totes, però sí una de les claus, és precisament la formació d'aquestes direccions i per això estem reclamant un Institut Nacional de Lideratge Educatiu on ens puguem formar, on realment sapiguem quines són, ens ensenyin aquestes habilitats necessàries doncs, per liderar els centres educatius, i l'altra doncs, seria evidentment això que ens acaba de dir la senyora Beatriz Pont, que és difícilment nosaltres aconseguirem candidats a les direccions del centre quan amb un 60% més de feina s'ofereix un 20% més de sou. Molt bé, bon dia a tothom, moltes gràcies, president d'Axia. També saludar la presència aquí de representants de València, de les Illes, d'Euskadi, de Navarra. Bienvenidos y como siempre con la pretensión de que esta presencia sea en parte correspondida y en parte sirva también de aprendizaje vuestro respecto de vuestras experiencias largas y reconocidas en todos los campos, en todo el amplio ámbito de debate que hoy mismo vamos a tener la oportunidad de profundizar. Bé, i aquesta sala, mentre escoltava les intervencions, em feia pensar que si alguna cosa hi ha que es correspon al concepte en aquells moments de lideratge educatiu del país, en fi, no trobarem millor expressió. Per tant, tenim una especial responsabilitat en un moment en què el que es tracta és precisament això, és el lema, el títol de les vostres jornades, la desena ja, però em sembla que és un títol absolutament pertinent i adient i oportú. Però si heu conscients de què, en fi, ara m'hi referiré, però en qualsevol cas, el que fem en aquest país en aquesta qüestió dependrà, estarà estretament associat al que fem tots els que estem en aquesta sala. Quan dic tots, ho dic a consciència, aquí sou efectivament, majorment, com ha de ser naturalment, directius de centres, amb la millor expressió de la paraula, per cert, estic pensant, aquí no conec directament de vosaltres, ja era pocs, pràcticament la majoria de vosaltres, un moment o altre ens hem trobat, ens hem escoltat, ens hem debatut, discutit. En fi, en tot cas, la representació de la funció directiva actual a Catalunya és quasi plena. Però també hi ha més gent, també hi ha sabidoria, també hi ha una presència notable de coneixedors, és a dir, dels professionals, dels experts, en el millor sentit de la paraula, tan fàcilment denigrada, però tan imprescindible. Conseller, vostè és optimista. Creu que tindrem uns directors de centres potents i líders en l'autonomia amb el desplegament de la nostra llei d'educació? Bé, difícil formular millor la qüestió, no? D'això es tracta exactament, d'això es tracta, em sembla que és aquesta la qüestió, la pregunta que es planteja en les jornades, i és també la que ens plantegem des del Departament d'Educació per orientar el desplegament de la llei d'educació en aquest aspecte.
Com sabem, estem ells ja treballant en la preparació d'una norma que concreti, que doni contingut a aquesta idea de funció directiva, de nova direcció dels centres educatius de Catalunya, i ho fem amb aquests tres elements centrals que he tractat d'explicar abans. És a dir, el que necessitem és una funció directiva que sigui clarament reconeguda, que tingui visibilitat i delimitació clara com a concepte en les nostres escoles i instituts, per tant, reconeixement de la funció directiva. En segon lloc, que tingui perfectament definits el seu camp d'aplicació, els àmbits de decisió, les capacitats, els recursos, totes les eines en les que de les que volem dotar-la, i per tant una definició clara de responsabilitat, reconeixement, responsabilitat en segon lloc, i per últim una també necessària, imprescindible formalització del que vol dir professionalitat en aquest terreny de la funció directiva, i per tant directors, equips directius amb els elements d'estímul, de carrera professional perfectament establerta, que tinguin doncs la identificació clara dels camps en què això s'aplica, la innovació, l'assumpció de càrrecs directius, la direcció de projectes de centre, etc. I per tant també els elements de retribució, de distinció degudes, adequades d'aquesta funció directiva. Aleshores, crec que sí, si aconseguim aquestes tres, equilibrar aquests tres conceptes, reconeixement, responsabilitat, carrera professional, estarem en condicions de disposar a casa nostra d'un lideratge i d'una funció directiva als nostres centres com la que necessitem. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres.